Aquests que els hem contat són els nostres titulars, així que anem a entrar ja en matèria en la entrevista, que és amb el que avui obrirem el programa. Parlem de la penya barcelonista, tinc així tot el cartell de la Costera, que està ubicada a Canals, i per a parlar-nos d'ella tenim un directiu com és Didac Ejido. Didac, molt bona nit. Hola, bé, bona nit. sé que hi ha eleccions, s'han fet ja? Sí, s'han fet ja. Ja eres nou president? Sí, ara mateix perfecte. sí. Per tant, president de la penya barcelonista a la Costera de Canals. Sí. Bé, 20 aniversari, inauguració de la nova seu social, o sigui que has agafat el càrrec en un moment històric, no?, de la penya. Així és, així és. La penya, com hem dit ara, ha fet 20 anys i per a celebrar-ho hem programat per el dia 15 d'abril la inauguració oficial de la nova seu i el 20è aniversari és una inauguració oficial i per tant exjugadors, estem mirant que vinga el vicepresident Jordi Cardoner, exjugadors encara no poden saber-ho fins la darrera setmana. Vindran jugadors del primer planter també o no? Del primer planter, exjugadors. Exjugadors, sí. Val. Sí, perquè és la prèvia de la final de la Copa del Rei. Les dates, per a que vingui algú del primer equip, correcte. Així és, estaran concentrats. Bé, per tant, és el 15 d'abril de 2014, això refresca la memòria. Com cau aquest dia? És dimarts. És dimarts. És dimarts. I on està esta nova seu de la penya barcelonista? La nova seu està al carrer mig d'ací de Canals, número 9, baix. És molt cèntric, proper del Casino Gran, proper de la Lloca, i la gent que ve a peu sense cap problema. Estem veient ara imatges que el nostre company Isaac està posant-nos. Vaja, s'ha quedat un local, una seu molt xula, ampla, molt moderna. La veritat és que... Ara mateix estem veient el grafiti que ens va fer un grafiter molt famós, el Xolaca, que és d'aquí, és veí d'Alcúdia, i estem molt orgullosos de la feina que ha fet. Bé, molta gent igual no ho sap, però la penya barcelonista a la Costera de Canals és la més antiga de la comarca. Sí, així és. Per això té el nom de penya barcelonista de la Costera, perquè era la primera de la comarca. La deixativa va ser molt poc després, però nosaltres vam agafar el nom per acollir a tots els penyistes de la comarca, encara que ara ja mateix està ja la Font de la Figuera, Moixent, i hi ha alguna més també, però bueno, sí, té raó, és la primera. Canals és un poble, òbviament, amb molts valencianistes, però també amb madridistes i amb molts culers, eh? Canals és un poble molt culer. Sí, jo crec que sí, jo crec que sí. I des de molts anys. Sí, hi ha més que madridistes, jo crec que sí. Sí. Quants membres sou actualment en la penya? Ara mateix, en 2 mesos que tenim oberta la nova seu, som 62. Se n'han apuntat de nous des de que... Sí, 62. Estem molt contents de l'acollida que ha tingut, de la gent que està vinguent, gent nova, gent que venia ja abans quan teníem l'anterior seu, molta gent jove, gent major, de totes les edats. Allí tenim un local en aire condicionat, en beguda per a tot el món i una pantalla gegant, hem ficat un projector i estem molt bé, molt bé. Escolta, qualsevol culer que estigui veient-nos i que vulgui formar part de la vostra penya, què és el que ha de fer? Primer per apuntar-se i després, tal com estan avui en dia les coses, que tots tinguem la butxaca forada i tremolosa, què és el que costa ser membre de la vostra penya? Jo el primer que aconselle, abans que apuntar-se, és que vinguen i que ho vegin. Que vinguen a veure qualsevol partit amb nosaltres i que disfruten i patisquen amb el nostre equip, que és el que... Pateix el valencianista, el culer pateix poc, eh? Bueno, en els últims anys, escolta, esteu rebentant del mercat, bandidos. Doncs que es passe per la penya, i l'informarem dels preus. Siguem de les penyes barcelonistes en els preus més barats que hi ha, perquè sabem com està avui en dia l'economia, com has dit ara fa un moment, i ara mateix les quotes són de 40 euros a l'any per al soci, diguem, sènior. Després, per als majors de 65 anys són de 30 euros a l'any i als menors de 16 anys és gratuïta la inscripció. A més, hi ha un carnet familiar que si s'apunta qualsevol persona i vol apuntar la seva parella, la parella no pagaria res durant tot l'any. A més, per a facilitar el poder-se fer soci, hi ha la possibilitat de pagar-ho 2 vegades, una al principi de temporada i l'altra a partir de setembre.
O sigui, que tot facilitats perquè la gent puga, Clar. primer, alguns tindre descomptes i altres poder fraccionar el pagament o inclús portar la teva parella, com hem dit, d'una manera gratuïta. Sí, correcte. Bé, la veritat és que és molt atractiu i a més sé que hi ha molt bon rotllo i que disfruteu molta gent la penya, però amb este preu, siguent soci de la penya, a què tenim dret o a què tenen dret els que es facin socis? A part de vindre allí a veure els partits quan vulguin, a part de quan fem viatges, perquè anem a fer viatges, tindran descompte en el viatge i si volen comprar material deportiu en el Barça també tindran descompte com a penyista, tindran un carnet acreditatiu i si volen comprar entrades, a part de que els facilitaríem entrades per a desplaçaments o per a l'estadi, a part tindrien descompte. Bé, anem a tornar al dia 15, que és aquest dia especial de la inauguració de la nova seu social, recordem carrer Mig, número 9, Baix de Canals, i commemoració del 20è aniversari. Què heu preparat per aquest dia? Anem a repassar-ho, a més, d'una manera cronològica, des de les 7 fins a que acabe per la matinada tots els actes, no? Així és. A les 7 de la vesprada obrirem la penya i farem una picaeta per a tots els que vulguin vindre, puguem veure i posarem les coques allí, i es farà una exposició de les portades del diari Esport dels últims 20 anys, que són els anys que té la penya, de les portades més importants. A més, també hi ha una exposició de fotos durant aquests 20 anys, però de la penya i dels nostres penyistes, dels viatges que s'han fet, de la inauguració oficial que es va fer en l'any 98. La penya es va formar, es va fundar en el 94, però la inauguració oficial va ser en el 98. Bueno, tinguem moltes fotografies i de més. A les 8 vindrà el directiu i els exjugadors del Futbol Club Barcelona, acompanyat de la Copa de la Champions. No sabem encara quin directiu vindrà, estem en negociacions amb el vicepresident, Jordi Cardoner, i serà el trofeu de la Champions, també. Sí, segur la Champions. Que xulo. Això sí que ja ho hem negociat i sí que estarà. Estem mirant a veure si també es duguen la Lliga i la Copa del Rei, però la Champions segur. I qualsevol que vulgui vindre podrà fotografiar-se tant en els jugadors com en el directiu com en la Copa de la Champions. Després, a les 8:30, anirem en cercavila per els carrers de Canals cap a l'Ajuntament. Vindran un grup de xirimiters d'ací de Canals, el que farà acompanyar l'acte, i anirem a l'Ajuntament on es farà una recepció oficial per part de l'alcalde i del regidor d'Esports per a donar-li la formalització que té l'acte. Que correspon, clar. Després continuarem una altra vegada en cercavila per l'avinguda fins al restaurant Brasília, que és on farem el sopar de celebració. Allí a l'avinguda tirarem un castell de focs d'artifici i... Un color blaugrana, segur. Segur. I a les 9:30 començarà el sopar. En aquest sopar hi haurà regals per a tots els assistents, a part es sortejaran més regals perquè la veritat és que han demanat algunes ajudes als periòdics i demés i ens han acollit molt bé. S'han portat bé. Sí, la veritat és que sí. Bé, el preu del tíquet per al sopar és de 20 euros, que es pot comprar o bé a la seu de la penya o bé a través del compte que teniu en la caixa, no? Sí, o al mateix restaurant Brasília. Per a poder facilitar-ho. Sí. Molt bé, doncs estem ja pràcticament fora de temps en l'entrevista. No sé si se'ns queda alguna cosa que vulgui remarcar, alguna cosa que... Jo crec que no res. El que hem dit, convidar a la gent a que vinga a la penya i que ens conega i que disfrute tot aquell que sí que té el Barça d'aquest ambient que tinc allí. Bé, he de dir, fica el plano general, Isaac, he de dir que Didac és més alt que jo, el que passa és que la seva cadira no s'alça més. Aquell que ens conega els dos, que són molts, que no, que és més alt que jo, no hi ha si trempar. Didac, gràcies. Moltes gràcies. Bé, si el Futbol Club Barcelona és més que un club, la penya barcelonista de la Costera és més que una penya. Així que no s'ho pensen tots aquells que siguin culers. Hem de parlar de bàsquet.